Pues és una de les reivindicacions que precisament en aquests moments està debatent-se en les Corts Valencianes. Tota aquesta situació té més importància en un moment a més en què la Generalitat Valenciana està arruïnada per una gestió política nefasta i corrupta del Partit Popular en aquests últims anys, en el govern de Francisco Camps, en el govern d'Alberto Fabra, i per tant el problema del finançament valencià que tenim i que influeix també en totes les empreses públiques, com per exemple la nostra, com Radio Televisió Valenciana, no ha de fer-nos oblidar també que tota aquesta gestió nefasta i corrupta és la que ens ha portat a aquesta situació i és, diguem, la causant dels problemes que estem vivint els valencians. El finançament ajudaria molt, però també ajudaria molt un govern valencià auster, honrat i decent.